Una setmana més tard de l'atropellament mortal que va tenir lloc a la carretera entre Sant Antoni de Vilamajor i Cànoves, les entitats de ciclistes de la comarca s'han reunit per denunciar la violència a les carreteres. La concentració va tenir lloc aquest dimecres al costat de la carretera BP5107, uns quilòmetres més enllà del lloc on van passar els fets. Allà s'hi va situar una bicicleta de color blanc, en memòria de les víctimes de l'atropellament. Les entitats han expressat la seva impotència davant d'uns fets que no és el primer cop que es viuen a la comarca. Això es va produir en el degoteig de forma massa freqüent, ara s'ha produït aquí, però fa un mes es va produir a Tortosa, s'ha produït a Empordà, s'ha produït a diversos llocs. Cada any, cada estiu, durant els anys es van repetint aquest tipus d'accidents, un patró molt similar de persones que no estan en condicions de conduir, agafen de forma molt irresponsable el vehicle, a altes velocitats, i no controlen el vehicle i acaben atropellant mortalment algun ciclista, no? Aquest mes passat, un altre ciclista va ser atropellat a la carretera T301, a Tortosa. El conductor del vehicle també va donar positiu al test d'alcoholèmia. Segons dades de la DGT, el 2019 van morir 40 ciclistes a les carreteres de l'estat espanyol, una xifra que augmentava respecte a anys anteriors. Per evitar situacions com aquestes en un futur, les entitats consideren essencial crear una xarxa de vies segures per a les bicicletes. És vital perquè la bici pugui ser un mitjà de transport quotidià, que la gent pugui fer servir per anar d'una població a l'altra, sobretot aquí al Vallès, on les poblacions són molt properes i molta gent pot anar a estudiar a una població al costat o pot anar a buscar el tren a la població veïna que té xarxa ferroviària. Doncs és molt important que aquests trajectes es puguin fer de forma segura, tot tipus de persones, no només un ciclista mallot que està acostumat a circular per carretera, sinó un adolescent, algú que ha d'estudiar, una persona més gran, nanos, i per tant, perquè això pugui ser possible, és imprescindible una xarxa pedalable que vagi al marge de la xarxa de circulació de vehicles motoritzats. Fa uns dies també es va saber que la Federació Catalana de Ciclistes exerciria l'acusació popular contra el conductor de l'atropellament mortal, que va donar positiu al control d'alcoholèmia que se li va fer just després del sinistre. El conductor es troba actualment en llibertat amb càrrecs i se li ha retirat el passaport i el carnet de conduir.